Mira, senyora Giraldo, li reconec la bona intenció. Sempre li reconec la bona intenció. La majoria dels plantejaments que fa són molt coincidents. Coincidents amb iniciatives ja aprovades, coincidents amb anuncis del govern, coincidents amb coses que el botànic ja està fent. Molt coincidents. Però la realitat és que l'aportació que fa vostè en aquesta proposta de resolució és pràcticament zero. No hi ha. No hi ha. Com li dic, és coincident en allò que està fent el botànic. Benvinguda a la lògica política de treballar per la gent, d'intentar solucionar els problemes de la gent. Mire, les ofertes públiques d'ocupació de les que vostè parla es van a publicar enguany. Ho va dir la consellera en el seu moment. Jo no sé on estava vostè, però ho va dir la consellera. Immediatament, perfecte. Probablement estarem parlant, jo diria, arriscaria que en octubre. Telemedicina. Ens proposa vostè que avancem en la digitalització i la telemedicina. Jo no sé si recorda vostè l'última sessió de la Comissió de Sanitat, de la que vostè forma part com a portador del seu grup. Ens van dedicar a tractar justament sobre això, en una proposició, no deia, que va presentar la meva companya Carmen Martínez, incloent esmenes del seu grup que van ser acceptades i esmenes del meu grup que també van ser acceptades. Fruit d'això, d'aquest bon treball, com deia el senyor president de les Corts, ja s'han començat a posar en marxa. Això que vostè està plantejat ja està en marxa en alguns casos, en algunes mesures i en uns altres casos en estudi. Mire, no dubte que en la proposta de pressupost que farà el Consell, que és a qui li pertoca, estarà reflectida la inversió en aquesta qüestió. I tal com preveu el debat parlamentari, vostè i el seu grup tindran la possibilitat de fer les aportacions tantes com vulguin a aquesta proposta dels pressupostos que farà el Consell. No tinguem tanta pressa, que les coses arriben. Ara estem en aquest debat, ja parlarem de pressupostos perquè va arribar, no patisca. També plantegem la mateixa línia que augmentem les partides destinades a l'autoconcert i als plans de xoc. I això també està previst dins del Pla Òptima, que la consellera va presentar en gener. Pla Òptima 2020-2023. Evidentment, caldrà adequar les inversions en funció de la nova realitat de com estem avui. La pandèmia, la Covid-19, ha suposat un increment i va suposar, evidentment, un increment de les llistes d'espera. I hem de posar tots els recursos i les ferramentes que tinguem per evitar això. Rastrejadors. També proposa un augment de rastrejadors, que en l'actualitat en són més de 1.300 en el nostre territori. Si fa vostè una senzilla comparativa entre comunitats, arribarà, sense dubte, a la conclusió de que tenim més i millor capacitat que la majoria. N'hi ha algunes que estan per damunt, jo crec que encara podem millorar, però estem prou ben posicionades. No li dic que més endavant no siga necessari tindre més, però és que la nostra feina i la feina del Consell és ser eficient en la gestió dels recursos públics. I tampoc és fàcil defensar que siguin els facultatius de manera voluntària qui facin aquesta tasca. Vostè ho acaba de dir, jo preferís que descansen. Preferís que descansen, sincerament. En tot cas, probablement seran més útils o seria més útil aquesta tasca voluntària en tasques d'atenció primària, que ara mateix és on tenim el problema. Vostè ho ha dit, jo ho he reconegut, la consellera també ho sap. I estem treballant sobre això. Mira, per últim, la carta als Reis. Garantir 10 minuts d'atenció per pacient està bé, com a il·lusió, com a proposta. Clar que ho compartim, evidentment, però és que per moltes voltes que li pega la seva proposta de resolució no n'hi ha ni una sola proposta relacionada amb això. I sap el que li dic? Que s'està treballant en això. S'està treballant en telemedicina, en desburocratització, en implementació de TICs. Sí, compartim la voluntat, però és que vostè no fa propostes de com fer-ho. Evidentment, reduïm els temps, ampliem, disculpe, els temps. Mire, la sensació que jo tinc és que no tenen projecte. És complicat gestionar això. I vostès no tenen projecte, no tenen propostes i es dediquen a reafirmar una i altra vegada allò que està fent el botànic. Perfecte, continuem pel bon camí. Moltes gràcies. Soc més de muntanya que de platja, però bé, deixaré les botes en la porta. Mire, per a què presentem propostes? Jo li demane, per favor li demane que no critique la tasca d'aquest grup parlamentari o de la resta de grups parlamentaris d'aquesta cambra d'impuls al govern, perquè és la nostra tasca i és pel que ens paguen. És una de les nostres tasques. Li demane que aquest tipus de crítiques les deixe en la porta. Dos, Ciudadanos ens té molt acostumades a dir una cosa i la contrària. Normalment en un espai de temps molt ampli, però és que vostè avui ha aconseguit en la mateixa intervenció dir una cosa i la contrària. No hem d'engrossar l'administració. I seguidament ha dit, hem d'augmentar totes les plantilles de tots els departaments. Escolte, vostè, el seu partit, cada vegada és menys un partit polític que aporta solucions i cada vegada és més paregut a un producte de màrqueting. Ho lamente profundament, perquè s'han vingut a treballar i per això ens paguen. Continua. Més encara, i continuem en aquesta mateixa idea del producte de màrqueting. Jo no sé d'on trauen vostès les dades per a intentar parlar d'una cosa que ni vostè ha volgut mencionar en la seva
en la seva intervenció. Les agressions comunicades en els centres de salut, en l'atenció primària, s'han reduït un 28% des de l'any passat a este. Un 28%. I vostè afirma categòricament que han augmentat. Escolta, si vostè vol generar confusió, si vostè vol generar odi, inclús li diria que s'enganya de partit. Parlem d'un altre producte de màrqueting. I acabe ja. Mire, li he dit que n'hi havia molta coincidència, i la coincidència és l'ànima que dar. La sensació que me dona aquesta proposta de resolució és que vostè ha fet el Pino Puente per a poder acabar parlant de les bondats d'una col·laboració público-privada que encara no saben ni per a on. I li dic, el Botànic agafarà absolutament totes les propostes que vagin en la tendència de millorar la vida de la gent, siguen seues o nostres. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Passarem a conèixer